Hola, Berta Roca. Què passa, aquest to? Has començat amb una energia tremenda, ara estàs trista. Sí, tia, perquè porto uns dies molt nostàlgica, Berta. Què ha passat, aviam? Ahir no podia parar de pensar en el meu ex. Oh! En quin? Berta Roca, el meu ex oficial. Ah, no, no, el meu segon ex oficial, perdó. Jo conec el d'aquella hamburgueseria famosa. Sí, el del Burriquín. I quin més ex oficial? Un altre, que jugava a hockey i m'ha trencat molt el cor. Com es deia? No t'ho diré. Ah. Per antena. I les inicials? A. Àlex? No. Ok. Doncs això, com que no podia parar de pensar en ell, també vaig recordar tot el que envoltava aquella època de la meva vida. Vida. Perdoneu, noies, no he fet els exercicis d'escalfament. Per això, a la secció d'avui faré una repassada, com les que em feia a mi el meu exnòvio, de tots els càstings que vaig fer en aquella època. Perquè era una tia que no feia res amb la seva vida. I jo em dedicava a servir pussy i em vaig dedicar a passejar-me per tots els programes de 3CAT com una boja. Tu tenies un objectiu, que era ser corpo girl, digues la veritat. Efectivament, una corpo girl. Jo volia ser mediàtica, famosa, perfecta. Els nervis que passava a cada una dels càstings eren terrorífics, Berta. Però cada càsting és diferent, clar, no a tots et demanen el mateix, ni et fan fer el mateix. Però els càstings, els nervis estan allà igual. Clar. Igual que el primer dia de feina o el primer dia d'uni. I a més era un moment vital que jo no em sentia molt confiat i és un requisit que he vist en perspectiva que és superimportant per aquestes coses, Berta Roca. El fet de tenir confiança en un mateix i creure't super amo, no? Home, clar, i més en un moment en què has d'estar exposada, ser una devoradora tota l'estona, no és fàcil. Ai, llavors vinc a parlar-te primer de l'època de càsting. Ai, quins nervis, aviam, en vas fer molts. Quants en vas fer? És que no te'ls podria comptar amb els dits d'una mà, imagina't. Jo em feia, tia, 300.000. Vaig enviar 3.000 vídeos de jo parlant i presentant-me, perquè és una cosa que et fan fer. I com et presentes? Què deies, per exemple? Hola, sóc l'Alberto Gadel. Hola! Tinc 19 anys, visc a Barcelona, estic estudiant teatre i educació primària i m'agradaria presentar-me. I normalment et donen una pregunta per respondre. Ok. O sigui, jo cada cop que trobava la paraula càsting escrita en algun puesto, deia, aquí, he fet càsting per First Dates, per la Puntual, pel Tros i per l'anunci super random. I un dels pitjors càstings que he fet a la meva vida van ser els de la Puntual. Què és això de la Puntual? La Puntual és un programa que abans es deia El Llop, que bàsicament l'Àngel Llàtzer i no me'n recordo qui més, organitzen com una companyia de teatre amateur, sí, i representen una obra de la història de la literatura catalana. Van agafar la Laura Llobet, de fet. No, a la Laura Llobet no. Van agafar a la Mariona. A la Mariona. D'aquella noia que fa pops, sí, que és infermera. Clar, l'experiència va ser que jo venia directament de Madrid d'haver passat uns dies amb la meva cosina sense saber-me res. O sigui, a mi me la va pelar completament. No m'havia llegit ni el llibre, que era Terra Baixa, si no m'equivoco. No, Terra Baixa no. La Puntual, això de quina obra de teatre és? No lo sé. Ai, nois, no me recordo, sóc terrorífica i me'l vaig haver de llegir. Alberto, si tu no ho saps, nosaltres encara menys. Ho sento. I vaig estar moltíssimes hores esperant el càsting, perquè hi ha un truco que faig jo, que és enviar un mail el dia abans del de producció, inventant-me una excusa del pal. M'he d'operar d'apèndix. Necessito marxar a les... Si el càsting és a les 4, doncs a les 4 i mitja jo he de ser a un altre puesto. Per ser el primer? Sí, perquè t'agafin, perquè si no estàs 8 hores poder. Ja. En aquest cas va ser el segon i vaig estar molta estona esperant. Vaig entrar a la zona de càsting, vaig vacil·lar a l'Àngel Llàtzer com ningú l'ha vacil·lat a la història i ell em va vacil·lar a mi com ningú m'ha vacil·lat i em va renyar perquè, òbviament, no m'havia llegit el llibre i m'ha dit per demà, perquè vaig passar la següent fase, però per demà portes el llibre llegit de casa. Oh! I jo així, què m'estàs dient? Ho vas fer? Òbviament. Me'n feia por l'Àngel Llàtzer. M'haig llegit el llibre i me vaig aprendre el paper que no me'l sabia. I per què no et van agafar? Perquè van dir que sóc horrible. No, perquè hi havia massa gais. Sí, n'hi havia molts. Segur, t'ho dic en sèrio. Literal, va ser per això. I va ser la pitjor experiència de la meva vida i el motiu pel qual vaig decidir que ja no volia ser actor, perquè tot aquest món a mi no funciona. El càsting on sí que em van deixar avançar per davant de tothom. Jo vaig arribar allà amb tot el meu xotxaco i vaig dir, jo la primera, vaig enviar el mail dient-me que
m'estava morint i que necessitava un metge i que em passessin. Vaig entrar, m'han cridat... Jo ja sabia que estava dintre. Abans d'això, però vaig haver de fer càstings online, que te fan enviar aquest vídeo que m'has preguntat, on et fan presentar-te una mica, dir les teves dades i contestar alguna pregunta relacionada amb el programa. I un cop superada aquesta primera fase, te fan enviar un segon vídeo on et fan respondre a unes preguntes ja més concretes, saps? Okay. Del pal, si trobessin aquesta situació, què passaria? Si fessis no sé què passaria? I finalment, quan et seleccionen pel càsting presencial, reps una trucadeta de la persona encarregada del càsting i te diu, amor, vine a tal dia, a tal hora, a tal puesto. I he recuperat el vídeo del càsting del tros. Ah! Hola, sóc l'Albert, tinc 19 anys i actualment estic visquent a Gràcia, tot i que sóc de Santa Cristina d'Aro. D'acord, doncs vull participar al programa, primer de tot per estrenar la meva col·lecció de gorres, perquè no hi ha més pagès que una gorra, bueno, barra boina. Mireu què me queden. En tinc una de negra perquè me convini amb tot. Una de verda, de pana, que és com la millor que tinc. I després una d'avi, super heavy d'avi, o sigui, aquest home. La persona que porta això de forma no irònica... Bueno, com podeu veure, va ser de tia estupenda aquest càsting. Però totalment, si això és un TikTok. És un TikTok literal. És que t'ho juro que jo tot moment sabia que m'agafarien. Que per però cert... també vas jugar això, no? Sí. La fer-te la TikTok... Mireu que moderna i jove. Seré la més jove. Sí. Ja. Yeah. Per cert, l'Alba, la noia que va acompanyar-me a mi el tros, m'està escoltant en directe a ICAT. Ah, sí? Des d'aquí, un petonarro, Alba. Si vols fer una trucadeta, 93 88 44 202. Vinga. En general, aquests llocs, la gent és molt avorrida. I molt, molt creguda. Una persona de TikTok que me vaig trobar... Ai, no sé com es diu. Merda. La nòvia de... Jo t'ho dic. La nòvia d'aquest noi que es diu Smoke Boy. No, jo no t'ho que dic. Porta dos piercings al nas. Que ho van deixar, van tornar, que la noia treballa... Hola! Bueno, doncs estava al càsting i vaig pensar, quina tia més tonta, Déu meu senyor. Una creguda... Pobreta, potser no és creguda, però necessita com aquest ego per ella sentir-se bé a l'hora de fer el càsting. Tia, és normal, també, no? Em va caure com el cul. Jo quan vaig a aquests postos no faig ni amics, me la suda, no vull parlar amb ningú, no vull que ningú em molesti, perquè tothom és igual de fals i igual d'avorrit. Només una noia de la Puntual que em va donar galetes perquè m'estava morint de gana. A més, has de pensar que per les productores tu només ets un número i que, en conseqüència, els hi ets completament igual. O sigui, et dona gràcies si quan un cop no passes algú t'envia un mail dient que no has passat. Uau. Però un cop truquen dient que ets oficialment part del projecte, arriba el pitjor moment de tots, que és fer-ho. I per què és el pitjor? Perquè, mira, va ser, bueno, una cosa molt dura. Quan entres en reality, has d'estar disposada a tot i ser conscient que la gent també ve disposada a tot. Yeah. A mi me la pelava guanyar el premi, realment, però jo no m'hi anava perquè volia ser famosa. A tot això, quin era el premi? No sé, diners, crec. Diners, però tampoc eren tan... O sigui, tampoc era tan important. Era el títol de millor pagesa de Catalunya, saps? Ah, ja. És que tu també has participat a Influencer. Ah, és veritat, a l'Influencer. I vaig anar després de plorar per un nòvio. Vaig plorar amb un nòvio i vaig quedar-me a dormir a casa seva perquè vivia a prop d'on es feia el càsting i el dia se me'n vaig aixecar, me'n vaig dutxar i vaig anar cap al càsting. Molt bé. A dins del càsting, però, la sensació, tia, és molt estranya perquè no saps quina hora és, no tens mòbil, has de seguir ordres tota l'estona i una cosa que ratlla bastant és el fet que t'estiguin escoltant tota l'estona i, a més, te n'adones perquè tu estàs parlant d'alguna cosa en la intimitat i de cop al programa, pum, apareix aquell tema. Bueno... Jo moriria, jo no sé com controles. És que al final jo crec que despersonalitzaria moltíssim. És que dissocies tota l'estona. I has de ser una falsa al final, tio. Sí. Sí, no pots criticar ningú, no pots dir res perquè et fa por el que opinin de tu. De fet, fa poc em va sortir un tall teu que es va fer viral del tros en el que dius allò de les gallines, Alberto. I, bueno, m'han fusil·lat. Et van funar, sí. Em van afusellar gairebé. Mira, he recuperat una mica la presentació de quan vaig estar al tros. Jo he vist que arribaves ben acompanyat. Què portes a la mà? Què portaves? En Mipo. Mipo? Mipo. El Mipo és un porc. En Mipo és un porquet. I per què portes aquest porquet? Doncs perquè tinc dependència emocional a ell. Soc l'Albert Delgado, soc de Santa Cristina d'Aro, però ara mateix estic visquent a Barcelona. Tinc un podcast, pujo vídeos a YouTube, a TikTok... Avui hem de donar la notícia de que marxo. No, però és de Disconnection. El llit, me l'hauré de construir. La meva experiència més propera amb la pagesia ha sigut plantar un alvocat. Vaig veure un vídeo a TikTok i vaig dir, aquí comença el meu moment d'agricultor. Mi sueño, fer-me una torrada amb el meu propi aguacate. Passarà? No. Mi mayor miedo es sortir fea.
Bueno, fins aquí la presentació, que em fa una vergonya que te cagues. Sí, m'estic imaginant tant que per fer l'escena de l'advocat de Diego està 6 hores, perquè és allò que venen a casa teva i et diuen que en 10 minuts ho tenen. I és mentida. I necessiten 3 hores per gravar-te, que a mi això em posa d'uns nervis. O sigui, jo mai faria un cap... no faria res d'això. O sigui, t'admiro. És que un pal, això de... És veritat que te diuen, re, 20 minuts i tindrem la presentació feta tot el matí. I jo pensava, una cosa, t'ho gravo jo amb el mòbil i t'ho passo, amor, què passats. Mm. A més, has de conviure amb gent completament desconeguda durant uns dies de la teva vida, que això, bueno, no vaig pensar que me faria tanta por fins que m'hi vaig trobar. Què és més aterroritzador, passar uns dies amb gent desconeguda o passar uns dies amb Jerry Kerry? Que també estava aquí, per això. És que, tia, està, no puc d'esto, perquè al dintre del meu grup hi havia en Jerry. Ah, éreu del mateix grup. És broma, eh? Jerry, que riberri. Ens truquen en directe. Amb qui parlem? Hola, amores! Alba! Què tal, Albert? Molt bé, i tu? Que mono, molt bé, superbé, aquí escoltant-te, dic, mira, quin número, acabo de trucar. Quina gràcia que hagis trucat just el dia que estem parlant del tros. A tot això... Ja, és que ha sigut superfort perquè us estava sentint, estava tornant, que encara he de dinar, com sempre. Clar. I, bueno, dic, mira, he de trucar, que acabo de sentir. Però, Alba, tu i l'Albert, de què us coneixeu? Del tros. Sí, però què eres, el tros? Qui eres? Una companya? Ah, la teva parella. Ah, la teva parella. Sí, perquè funcionava per parelles, el programa. Llavors, clar, és que no ho sé. T'assignaven... I clar, per exemple, amb l'Alba va ser superfàcil la convivència i dintre del grup, el primer dia, ja vam dormir junts, superbé, tal. Ok. Però... Sí, vaig tenir molta sort de tenir l'Albert de parella. Oh! Veus? Sort que vam trobar-nos i ens van posar junts, perquè realment hagués sigut molt complicada, si no l'experiència, trobo. Ai, Alba, quina il·lusió que ens hagis trucat, de veritat. Que guai sentir-te també. Doncs... Bueno, amores, us deixo que vull anar a dinar. Vale, sí, bon profit, Alba. Segueixo escoltant-te. Ai, gràcies. Adéu, t'estimo, adéu. Adéu. De veritat, t'ho dic, que el reality dona moltes... Bueno, fa relacions molt fortes, com per exemple l'Alba i la nostra, que encara a dia d'avui ens parlem. I crec que és de les úniques persones amb les quals encara m'aporto el programa. Quan fa que ho vau gravar, que anaves rapat, estaves molt diferent? Fa un any i mig. Ok. A més, pensava que tots els realities estaven guionitzats i realment és així. O sigui, menys les parts que has de fer proves i tal, i et surten les coses espontànies, però no, de normal quasi tot està... Bueno, no guionitzat, però hi ha una persona allà que, vulguis o no, va controlant cap on va la cosa, saps? Clar, sí. Però jo no sabia això. Jo pensava que tenies la llibertat de dir el que volguessis tota l'estona. Igual que... Depèn com és millor que estigui guionitzat, eh? Bueno, sí, per dinamitzar una mica. Perquè si no t'escapa alguna manera, que no se t'escapi cap barbaritat. Ja, també és veritat. Però has d'estar controlat. Tot i que la vida dintre un reality és molt avorrida, tia. Perquè no fas res. Et passes el dia mirant el vent d'on ve, només quan et diuen, Albert, a gravar, doncs t'aixeques, vas a gravar, però tampoc fas res més. Depèn del reality, no? Bueno, el tros devia ser avorridíssim. El tros va ser la cosa més avorrida de la història. Crec que mai ningú ha fet tan poques coses en un dia. Clar. En canvi, un Gran Hermano, una Operació en Triunfo, allò sí que... Un superviviente. Un superviviente, com m'hi fotria de caps. A més, estava ja supersegregat, en plan... Els programes que són concursos i hi ha dos grups es van explicar que normalment no es deixen relacionar entre ells en cap moment. Hòstia, què dius? Superguai, la veritat. Això em feia molta gràcia perquè et mantenia com aquest espírit de competitivitat. Clar. I un cop t'expulsen, agafes les teves coses i te'n vas cap a casa. No hi ha cap mena de misteri, la veritat. Quant vas durar, tu? Com mig programa, que era una setmana. Ah, mira. Sí, amb un cap de setmana pel mig. Prou bé, sí, sí. Perquè els caps de setmana no rodàvem. Però és això, vaig marxar i ens van dir a l'Alba i a mi, pa, vuestra casa! I pel simple fet de participar us paguen? Sí, en el nostre cas sí, no sé els altres. Però te paguen res, tampoc et paguen gaire. Ja, yeah, ok. Però perquè al final estàs gastant allà hores de la teva vida, saps? La conclusió que he tret. Va ser una època molt divertida de la meva vida i la repetiria 500.000 vegades més. No només el tros, sinó tota l'època aquesta de fer càstings i fer vídeos de casa meva parlant. Vaig aprendre molt de totes aquestes experiències i sé que ara aniria a un programa així amb molta més confiança i seguretat. De fet, tant de bo em sortís l'oportunitat d'entrar en un reality aviat. En sèrio? Sí. Si ho repetiries, eh? Jo 100%. I si pogués... Mira, el meu somni seria entrar a Operació en Triunfo. Però Déu m'ha donat moltes qualitats, menys la de cantar. Jo sé fer moltes coses amb la boca, però cantar no és una cosa que pugui fer encara. Des de casa,
Que això és una cosa que té última reflexió que vaig treure d'aquest pas pel programa. Des de casa, quan tu vols treballar dins d'aquest mundillo, penses que és molt més fàcil posar-te davant d'una càmera i ser carismàtica, perquè penses que això és arribar i moldre, perquè tu ets molt extrovertida, però realment no ho és gens. O sigui, no crec que ni la persona més carismàtica de la història pot fer-ho. Ai, és tan dur. La pràctica és el que et dona la... Bueno, doncs això, la soltesa perfecta per ser estupenda davant de la càmera. I si no, podeu veure la Berta Roca, que porta fent vídeos des de que té un any de vida, i mireu ara lo carismàtica que és. I fins aquí la meva experiència al Tros, noies. És que és un cas, de debò. Això és el Flow. Podeu recuperar tot el contingut del Loft al videopodcast de Spotify o a 3cat. I més contingut exclusiu al TikTok i Instagram d'Eva. Mua!